Cabo! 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 Sóc en Tanjiro Kamado. I ells els meus companys caçadimonis, el Zenitsu Agatsuma i l'Inosuke Hashibira. Que guai! Som a les entranyes del monstre! Calma't d'una vegada, sents? Encara trencaràs la finestra, home! És el primer cop que sento parlar d'aquesta dansa sagrada. Em sembla increïble que poguessis aplicar la dansa del teu pare enmig d'un combat. Tot i així, per haver ensenyat els ullals a gent innocent, jo, Rengoku, et calcinaré sencer, amb la meva pròpia katana en flames! He marcat els bitllets i els he posat a dormir a tots. Sisplau, posi'm a dormir a mi també, vinga! Vinga a dormir. Tanjiro, ja has tornat? Has venut el carbó? Ho sento molt! Vaja, no deus tenir febre, oi? No facis esforços. Avui descansa, sí? Sí, fes-me moltes corones. Zenitsu meu. Explorar! Explorar! Som exploradors de coves! Explorar! Explorar! Ves que no serveix de res. No arribaràs a ser mai gran cosa. Em donarà la seva benedicció quan aconsegueixi ser un pilar igual que tu? Tenint en compte que al capdavall un pilar dormit és com un nadó indefens. Tu no ets l'únic a qui li agraden les galetes, Tanjiro. A mi també m'agraden. I a mi. Lluita! Lluita! Però no us oblidaré mai. Us portaré sempre a dins del cor. Es pot saber què hi fas aquí, cuc repugnant? Quins nassos que tens. Aquí només hi pot entrar la Nezuko, ningú més. Respiració de l'aigua. Desena forma. Cicle transmigratori. Per què no has vingut a salvar-nos, Tanjiro? Despertar explosiu! Embestida de sang clar! Obriu pas al gran Inosuke! A la Nezuko no la toca ningú. No pot ser! Encara puc durar molt més, jo! No m'he pogut menjar ningú. Doncs tinc una proposta fantàstica per tu. Potser t'agradaria convertir-te en dimoni? Ara ho veuràs! Compliré amb la meva obligació! No permetré que ningú perdi la vida aquí! De debò, converteix-te en dimoni! Sents qui ho juro? Seguim lluitant fins a la fi dels temps! M'alegro d'haver tingut un fill tan fort i tan bo com tu. Molt aviat em reuniré a l'altre món amb ell. I amb tots els altres.